Bona tarda, benvinguts al Casal Loyola. Com tots sabeu, estem en un centre d'espiritualitat ignasiana. Aquí podeu trobar des de nanos de 6 anys fins a avis i gent gran dels 90. No? Tenim el Joan Tortajada, és el nostre coordinador, però m'ha fet l'encàrrec de fer la presentació. Bueno, avui presentarem el llibre que ha escrit el Pep Baquer, La parella humana. A la taula rodona tenim el Joan Maria Nogués, Ramon Maria Nogués, el Pep Baquer i la Maite Valls. La Maite és religiosa del Jesús Maria, psicòloga, psicoterapeuta i mestra. Ramon Maria Nogués és escolapi, és doctor en biologia i ha estat professor d'antropologia biològica a la UAB durant 35 anys. Actualment és membre de diverses comissions oficials i de bioètica. Pep Baquer, l'autor del llibre, és jesuïta. Viu a la comunitat del Centre Borja a Sant Cugat. A la seva vida ha harmonitzat els dos aspectes que més li agraden i són inseparables: l'aspecte pastoral i espiritual, teològic, i l'aspecte professional, com a arquitecte, tècnic i consultor d'estructura. Ha estat molts anys al servei de les TBX, en especial amb la gent de família. Bueno, i tots tres són professors de la Fundació Vidal i Barraquer. Acompanyen el postgrau d'acompanyament espiritual i el màster d'espiritualitat transcultural. I bueno, jo per la meva part us puc dir que són tres meravelloses persones que me les estimo ben bé. El llibre està prorrogat per Ramon Maria, dedica unes paraules molt maques, impressionants. El Pep ha volgut dedicar el llibre a la comunitat cristiana LTBG d'Ictis, a Sevilla, amb què també les CBX té molta relació, i amb una dolça parella, la Clara i la Sara, dues fantàstiques catequistes. El llibre, que el podeu, després de l'acte, el podeu trobar a baix, o a la guixeta del Cisco, trobareu una entenedora reflexió sobre l'homosexualitat a l'Església, els fonaments doctrinals que trobem a la Bíblia i a la nostra tradició, la parella humana com sacrament, la plenitud humana i l'homosexualitat. Podem respondre a la pregunta si els laics tenim llibertat d'opinió al si de l'Església. I finalment, el Pep fa una mirada crítica i molt amorosa des de dintre de l'Església. Bueno, doncs jo us deixo amb la Maite i el Ramon Maria, a veure què us ha semblat el llibre. Ens podeu fer 5 cèntims. I tant. Bé, doncs, moltes gràcies. Em sembla que no sé si se sent. No, oi? Crida, no? Moltes gràcies per la presentació i sí que m'agradaria començar donant les gràcies per per aquesta invitació a participar en aquesta presentació de la parella humana. I dir així de principi que per mi la lectura del llibre ha estat, com a resum diríem, un recorregut de profunditat. I un recorregut, per una banda, un recorregut pels diferents textos de l'Església, o millor dit, textos que l'Església utilitza, diríem, per justificar l'opció, diríem, la visió de l'homosexualitat, i també un recorregut per les situacions, per les circumstàncies, pels patiments d'aquestes persones que per la seva orientació sexual viuen el rebuig. Aquesta minoria que diu el Pep en el llibre, diu aquesta minoria, però aquesta minoria jo penso que avui tots portem en el cor aquesta minoria, i des d'aquí és des d'on m'agradaria doncs dir algunes paraules. Primer de tot m'agradaria començar amb una petita anècdota que no sé si el Pep se'n recordarà, però ens vam conèixer quan jo tenia 18 anys, per tant fa molt temps, i ell donava exercicis, érem un grup de joves i ell donava exercicis. I aleshores ell deia, moltes vegades deia, no? Perquè nosaltres, els del ram de la construcció, i després continuava amb els punts concrets de pregària, els del ram de la construcció. I què passa? Que, clar, els del ram de la construcció es dediquen a construir edificis,
però es dediquen també a reconstruir estructures, a reconstruir fonaments, a reconstruir cors. I jo crec que ho dic aquí això perquè per mi la lectura d'aquest llibre ha estat això, precisament. El Pep fa una crítica dels textos que, de l'Església, diríem, que condemnen l'homosexualitat i intenta donar unes estructures, uns fonaments, doncs, més flexibles, uns fonaments més, en definitiva, més evangèlics. I intenta també, doncs, arribar a aquesta, diríem, reconstrucció d'aquests cors. Aleshores, bé, doncs amb aquest marc és des d'on parlaríem, no? Hi ha un punt també que m'ha cridat l'atenció, no? O sigui, la parella humana, anotacions per a una reflexió. És a dir, fer notar una sèrie d'aspectes per després continuar aquesta reflexió, per després aprofundir. Són com si diguéssim els previs per poder aprofundir en aquesta reflexió. I m'agradaria també començar pel final. El Pep diu, al final del llibre, diu: no enfocar els estudis en contra de, sinó a favor de. No situar-nos en contra de res ni de ningú, sinó a favor dels que més pateixen. I en aquest cas, a favor d'aquesta minoria. Però també a favor de l'Església. És com que al llarg de tot el llibre es veu aquest, diríem, equilibri, que és quasi un art d'equilibri entre doncs aquesta minoria i l'Església, diríem. I en aquest recorregut de profunditat que us deia abans, m'agradaria marcar, diríem, cinc paraules o cinc, com si fossin cinc eixos transversals, no? que travessen tot el llibre. El primer, o la primera paraula, és la de justícia. O sigui, jo crec que el Pep, a través de la parella humana, fa justícia a tantes persones que viuen aquesta exclusió, que viuen aquest patiment per causa de la seva orientació sexual. El Pep, a través de l'anàlisi crític dels diferents documents de l'Església, diríem que dona una nova interpretació. És com que dona una nova esperança, una nova llum. És com que eixampla el cor. Aquesta seria la primera. La segona és la transparència. O sigui, sí que m'ha cridat l'atenció que al llarg de tot el llibre es respira aquesta transparència. És com aquest acte, diríem, de valentia, de dir les coses pel seu nom, de clarificar. És com aquest intent d'ampliar la mirada i alhora de donar com més fundària a la vida, més plenitud, més amplitud. La tercera, que és com doble, diguéssim, és la delicadesa i sensibilitat. O sigui, també, al llarg de tot el llibre, és com que es tasta, no?, per una banda, aquesta delicadesa i aquesta sensibilitat que impregna tot el llibre, i és com que en tot moment es capta aquest intent, diríem, de reparar, no?, per una banda, de reparar el patiment d'aquestes persones que viuen l'exclusió per la seva orientació sexual, i alhora aquesta delicadesa i aquesta sensibilitat es posa de manifest en una profunda estimació per l'Església. Tot i experimentant-la, jo crec, com a feble i pecadora, però una profunda estimació que també és com que es fa palesa al llarg de tot el llibre. La quarta paraula o quart eix és el de la llibertat. Crec que és realment un acte de llibertat el fet d'expressar aquesta visió clara i crítica envers alguns documents que condemnen l'homosexualitat, però alhora, tornant una miqueta a l'equilibri que dèiem abans, fer palesa aquest rostre misericordiós i compassiu de l'Església, de l'Església de Jesús, d'aquesta Església que som poble de Déu, on sabem tots que la glòria de Déu és que la persona visqui. I també el llibre posa l'accent, diríem, en aquesta recerca de la pròpia llibertat. És a dir,
som persones en la mesura que exercim aquesta llibertat, en la mesura que aquesta llibertat es fa de carn i ossos, diríem, no? I aleshores el llibre ens esperona també en aquesta recerca interior. I la cinquena paraula, l'última, és la responsabilitat. És a dir, la parella humana, el llibre, ens anima a continuar aquest camí de crítica i de reconstrucció dels fonaments, però des de dins de l'Església. L'autor diu, el que hem de dir, fer-ho des de dins, no des de fora, com si no fóssim Església. Per tant, és com que ens interpel·la a continuar aquest recorregut de profunditat precisament per ajudar-nos a viure bé, doncs una Església més evangèlica i més compassiva. I en aquest recorregut de profunditat, jo diria així, per anar acabant ja, que és com una proposta d'utopia. I on està aquesta proposta d'utopia? Doncs està en passar de l'Església jeràrquica a l'Església poble de Déu. De l'Església jeràrquica, on uns pocs, diríem, que marquen el camí de la resta, a l'Església poble de Déu, on la recerca de la veritat es fa entre tots, es fa en comunió, es fa des de la base. Aquesta proposta d'utopia està també en passar, la proposta de passar de la rigidesa o la por a perdre les seguretats, que moltes vegades aquestes seguretats doncs, sembla que ens apuntalen, doncs passar de la rigidesa a la consciència i exercir la pròpia llibertat. És a dir, aquest repte de fer conscient el que portem a dins, de fer conscient aquest món intern que portem dins i poder ser, o sigui, poder viure en llibertat des d'aquesta essència i aquest món que portem a dins cadascú. Una altra utopia, diríem, seria passar de les normes, que de vegades les normes bueno, doncs ens ajuden, no, és com una crossa que ens ajuda a caminar, passar de les normes a la vivència de l'amor en majúscules. Perquè en realitat ho sabem tots, això és el que ens planifica, això és el que ens dona sentit, viure en plenitud l'amor. Passar de jutjar a les minories des de fora a sentir i a viure des de dins de les minories. A sentir i a viure al costat de les minories. I per últim, de passar, d'apartar-nos de l'Església perquè no respon a les nostres expectatives, perquè una mica de vegades és la temptació que podem tenir, a estimar-la com una mare, que potser de vegades té malalties i s'equivoca, però és mare. Bé, i ja, per anar acabant, convidar a llegir el llibre a totes les persones que, com el Pep, doncs els agrada anar al fons de les coses, no? Que no es conformen amb, bueno, no? Amb teories, diguéssim, o coses que diuen algunes persones, sinó que els agrada anar a fons, no? Els agrada buscar la pròpia veritat, en comunió amb els altres, però des del propi camí interior de cadascú. I com a resum ja final, ara de veritat, ara ja acabo, vull dir, voldria dir com a final que la lectura d'aquest llibre ha estat per a mi com un alè de vida. Un alè de vida perquè m'ha connectat amb l'esperança de l'esperit que mou a l'Església com a poble de Déu. I perquè m'ha portat també a confirmar que la vida no són normes, no són lleis, no són teories, sinó que es tracta d'elaborar el que portem a dins, de travessar-ho i, en definitiva, de fer-ne vivència i viure-ho des de la llibertat i des de la coherència interior. I des d'aquesta coherència lluitar perquè també les minories puguin viure, perquè dèiem, no?, que la glòria de Déu és que la persona visqui, no només la persona heterosexual, sinó també l'homosexual.
Moltes gràcies. Molt bé, eh? Ah, molt bé, gràcies. Bé, bona tarda. Jo no sóc del ram de la construcció, però sóc del de la biologia. I això vol dir que en aquest treball de reconstrucció del tema, que és el que es proposa el Pep i citava la Maite, jo simplement hi participo una mica per de formació professional, mirant-me el tema des del punt de vista que pot afegir-hi la contemplació d'aspectes biològics, perquè, esclar, la sexualitat és molt biològica, molt. Ja bé, ho sabeu, clar, no ho haig de descobrir jo. Aleshores, em sembla que és important que una reflexió de tipus teològic i de pensament, que és la que fa el llibre i la que al·ludia també la Maite, que tingui la contrapart del punt de vista d'aquesta biologia, que és el que a mi em sona d'una manera més profunda, no? Aleshores faré unes quantes consideracions i prou. La primera és que des del punt de vista biològic diem sovint que la sexualitat és una guerra per la reproducció. Això biològicament és molt clar. I és una guerra... No és una guerra cruenta, sempre, a vegades sí que ho és, eh? Però la mantis religiosa, per exemple, té un plantejament molt cruent. Eh? La femella es menja el mascle després del coit, oi? Això és bastant cruent, no sempre és així en totes les espècies, però déu-n'hi-do d'aquesta guerra que interpretem des del punt de vista genètic i biològic, etc. I per això també en la vida humana es parla una mica de la guerra de sexes, eh? Es diu això, que hi ha una guerra, que hi ha... No és tampoc una guerra violenta, però hi ha un cert conflicte. De fet, els humans som originals respecte als plantejaments generals de la biologia, per tant, aportem originalitat a aquest plantejament que he fet, que seria el que és relativament vàlid per totes les espècies que tenen reproducció sexual, que són la majoria. Els humans aportem originalitat, però aquesta originalitat no suprimeix les grans programacions, i això és important perquè a vegades quan parlem des del punt de vista ètic o espiritual, etc., tendim a pensar, la gent del ram, en aquest cas ni de la construcció ni de la biologia, sinó el ram de la cera, és a dir, teòlegs, capellans, etc., doncs tendim a fer uns plantejaments teòrics que després projectem sobre la realitat, i aquest no és un bon sistema. Com deia la Maite, més aviat acompanyar la realitat amb unes reflexions. I això em sembla important. Per tant, les originalitats humanes, que són moltes en el cas de la relació sexual respecte del que seria el plantejament general del món dels vivents, no suprimeix aquestes programacions que les hem de tenir present. En la vida normal, la relació sexual sempre és conflictiva. Vull dir que a vegades es planteja el tema de l'homosexualitat com si els homosexuals tinguessin conflicte i els heterosexuals no tinguessin. I naturalment això no és així. I la sexualitat té conflicte perquè totes les grans relacions humanes són conflictives. No és que sigui aquesta que és la conflictiva, és que ho són totes. Les relacions que després es tradueixen en economia, en política, etc., també són molt conflictives, com sabeu molt bé. És clar, la relació sexual, que a més de social és molt íntima, doncs sempre té un tipus de conflictiva associada. I dic això perquè quan parlem de la homosexualitat pensem en el conflicte que aquest tipus de relació suposa, però convindria no aïllar aquest conflicte dels conflictes generals que pot tenir la mateixa relació sexual com a tal. I això fa que la parella humana, sigui la que sigui, la parella
habitual, típica, que és la parella heterosexual, és el lloc de grans elaboracions i també de grans fracassos i grans conflictes. I avui potser la situació de la nostra societat, amb aquesta freqüència de la, dels trencaments de la parella, que s'han fet molt més evidents i molt més freqüents, etc., ens recorda que realment la parella és lloc de conflicte, perquè això són conflictes forts, aquests que es produeixen per aquesta freqüentació del conflicte, del trencament o del que sigui. No? Parlem de la parella, esclar. Quina parella? Perquè el llibre el que parla és sobretot dels problemes que planteja la parella homosexual. Esclar, des del punt de vista biològic, la parella típica és la heterosexual, perquè el contrari és absurd des del punt de vista de la biologia. Biològicament no es pot pretendre que la parella sigui indiferent en el sentit de que cada un faci el que vulgui, com si diguéssim. No? La programació biològica de la sexualitat seria un fracàs espectacular si s'acabés dient que cada un faci el que vulgui amb la parella, sigui heterosexual o homosexual. La parella típica és la heterosexual. Ara bé, tal com ha descobert la biologia, més aviat la biologia moderna, perquè aquestes anàlisis tenen pocs decennis, però ara n'hi ha de molt ben fetes, realment en moltes espècies es donen parelles minoritàries homosexuals. Per tant, el biòleg registra aquesta situació com a minoria normal, però minoria, i no electiva en el sentit que normalment es planteja dir cada un que faci el que vulgui. No, és una minoria. De què depèn que hi hagi la parella típica heterosexual majoritària i unes parelles minoritàries normals, però minoritàries? Aleshores ve la gran pregunta de si aquí hi ha més influència de la biologia o de la cultura. Això no s'aclareix mai. Els sociòlegs tendeixen a dir que mana la cultura i naturalment els biòlegs tendim a dir que mana la biologia. No només en el sexe, sinó en tot. I en aquest moment no tenim cap dada des del punt de vista biològic que logri explicar per què hi ha conductes homosexuals o heterosexuals. Encara que normalment, esclar, les que expliquem millor són les heterosexuals perquè són, com us deia, les típiques. Això fa que la discussió sigui viva i, per tant, convé que aquesta situació que la biologia moderna troba a l'observar la biologia de la reproducció i de la sexualitat en general sigui tinguda en compte per totes aquelles tendències, bueno, per totes aquelles disciplines de tipus normatiu, per exemple les ètiques, les disciplines espirituals, etc., que prenguin nota d'aquesta realitat. Perquè això sí que és important. De fet, en la biologia moderna no hi ha cap teoria que expliqui satisfactòriament per què en el món animal en general hi ha parelles homosexuals. Per què? Perquè amb el dogma darwinià a la mà, l'homosexualitat hauria de ser seleccionada negativament. Això parlo ara amb els dogmes biològics a la mà. Però això no és així. Per tant, hi deu haver algun tipus de raó sobre el qual ho cobren molt els professionals pel manteniment positiu d'aquí. D'altra banda, esclar, també cal dir que l'anàlisi de les parelles homosexuals en el món animal s'ha de fer amb cuidado per traspassar-lo al món humà, precisament per l'originalitat que sempre té el món humà i perquè en la parella sexual humana es genera un tipus de relació psicològica molt potent que no apareix en el món animal. Els animals celebren la seva relació sexual, que és divertidíssima, és una cosa meravellosa, però està presidida pel zel, per l'atracció sexual. En canvi, els humans celebrem les relacions entre els sexes, en la parella i en altres relacions, sobretot, per una relació de tipus psicològic. I això és una construcció mental altament elaborada.
I per tant, no es poden fer paral·lelismes entre biologia animal i biologia humana com si la humanitat o la humanització no hagués aportat res. Bé, aquesta és la meva reflexió. Sí que em sembla important tenir present que les minories en tots els ordres sempre tenen problemes. I el nostre país n'és un exemple. No hi ha minories exitoses. Les minories sempre els hi toca aguantar problemes específics. I és perquè allò que no és freqüent crida l'atenció i provoca rebuig. I això, al marge que sigui el tema de parella o sigui el tema que sigui, és igual. Però aquesta constatació, que és una constatació molt vulgar, em sembla important perquè quan es parla de les parelles homosexuals es fa una certa equiparació mental amb la parella heterosexual i això és injust. Les parelles homosexuals tenen més dificultat mental i social per acceptar la situació i això seguirà sent així. Per molt que tendim a normalitzar les situacions, que em sembla que hi hem de tendir, però la normalització no vol dir que acabarem prescindint de les dificultats que la minoria suposa. I això em sembla que és important tenir-ho present, potser precisament per contrabalançar aquest aspecte negatiu que normalment es projecta sobre qualsevol tipus de minories, i en aquest cas la minoria homosexual. Bé, jo potser m'he extès molt amb el ram de la biologia, però em sembla que és important per la reconstrucció ben feta de la nova visió que la societat i l'Església, etc., està tenint sobre un tema que ens ha agafat amb el pas canviat, diguem-ne, no? És a dir, és en molt pocs decennis que s'està produint un canvi de mentalitat en aquest tema, i aquests canvis no són fàcils, i per tant és bo que es tinguin presents tots els contrabalançaments per veure que el canvi es faci bé. Jo en aquest sentit celebro que el Pep, en la seva anàlisi, hagi, diguem, tret l'agulló a textos que s'havien utilitzat ideològicament, em penso, i fins i tot interpretant malament els textos originals, per exemple, i que per tant no s'afegeixin a aquesta càrrega que injustament havien fet pesar sobre la conducta de persones que són perfectament respectables i dignes i tot, sigui quina sigui la seva relació sexual, perquè com em sembla recordar que dic en la petita introducció al llibre, la qualitat de la sexualitat heterosexual i homosexual en definitiva sempre s'han de mesurar per l'amor, no pel tipus de relació que es produeix. Moltes gràcies. Bueno, Maite i Ramon Maria, moltes gràcies. Fan bé aquests nois i aquesta noia. El novembre de l'any passat, per tant fa pocs mesos, amb molts de vosaltres ens vam trobar en aquesta casa, però ens vam trobar a baix, a la planta baixa, recordareu, precisament per fer la presentació de la versió castellana d'un llibre que havia escrit un company meu, a qui no el tinc el gust de conèixer encara perquè és dels Estats Units, he vist fotos i tal, he llegit el llibre, evidentment, i aquell dia em veu invitar a aquesta casa a que jo estigués a la taula de presentació d'aquest llibre que era Tender un puente, del James Martin. Molts l'heu llegit, si no l'heu llegit, ara us el recomano perquè està molt bé. En aquest llibre es donaven sobretot les claus per fer possible un diàleg intraeclesial. I aleshores ell s'agafava a tres paraules que surten al Catecisme de l'Església Catòlica. Però del Catecisme de l'Església Catòlica ell només va agafar aquestes tres paraules, que estan molt bé, que són respecte, compassió i sensibilitat. Amb aquests tres aspectes, recordareu, els que heu llegit el llibre, feia tota una construcció grec molt ben elaborada per ajudar a que es pogués fer aquest diàleg. Llavors ell deia que aquest diàleg és un pont de doble direcció.
us en recordeu també d'això, no? I el llibre, tot ell, és una invitació al diàleg i a la pregària. Veureu que en el meu llibre també invito a la pregària, ja ho veureu. Però jo ho vaig fer notar perquè em tocava fer la presentació i vaig dir així, mai el veig, ja li diré. Però no parlava de cap contingut d'aquest diàleg. Els al·ludia, els deixava de banda. Parlava només de condicions per poder fer un diàleg, però no hi havia contingut. I després, tampoc feia cap referència a l'asimetria fàctica que hi ha a banda i banda de la mesa de diàleg. Eh, que això us sona també, aquests temes? Aleshores, aquesta banda i banda són la jerarquia i són el laïcat. El laïcat és la majoria i la jerarquia com a tal és la minoria, i d'això tampoc en parlava. Esclar, jo quan vaig llegir el llibre anava passant pàgines i dic, a veure si em parla, i no en parlava, dic, home... Jo aquell dia el llibre ja l'havia escrit, però encara estava amb problemes de veure quin editorial el feia i tot això. I bé, doncs em va agradar que m'invitéssiu, que el presentéssiu, i és un llibre que us el recomano. Doncs ara m'haureu de perdonar la meva gosadia, però jo el llibre proposo precisament aquests dos aspectes. En quines condicions es planteja el diàleg i de què cal parlar? Per això hi ha un primer capítol, que és una miqueta llarg, en què exposo la tensió, fins i tot teòrica, entre Església-Comunió i Església-Jeràrquica. I faig referència al Concili, o simplement us refresco textos conciliars que potser els tenim oblidats. I en concret ja ho veureu, algun capítol que normalment mai ningú en parla, que és el tercer de la Lumen Gentium. Jo en parlo molt, perquè de fet és el que està marcant i cada cop més la vida de l'Església. I em direu, i de què parla el tercer capítol de la Lumen Gentium? Bueno, per això tenim el llibre, us ho llegiu, i ja hi arribareu. Però és important, és important. Ho deixo aquí. Després faig una lectura hermenèutica dels textos bàsics de la doctrina oficial de l'Església al respecte del catecisme i alguna altra cosa més, en gran sorpresa, perquè és clar, quan un es posa a llegir dius, però com pot ser això? Com pot ser això? No? I, bueno, i llegeixes. I sobretot de tota l'argumentació bíblica que es fa servir als llibres de moral per dir que l'homosexualitat doncs no. Aleshores, clar, com que ja sabeu, jo vaig fer teologia bíblica i la Bíblia, jo sempre dic que no és el meu ofici, però és el meu hobby, la Bíblia. I alguns de vosaltres ja sabeu doncs, que hem pogut compartir coses i tal. Vaig dir, home, em vaig llegir aquests textos a veure què diuen. I vaig veure que amb aquests textos a la mà no es podia provar absolutament res del que es pretén provar amb la doctrina oficial. Jo simplement em limito a fer això. Jo recordo que quan fèiem filosofia a Sant Cugat... Sí, quan jo estudiava filosofia a Sant Cugat, que eren anys difícils, nosaltres teníem 20 anys, i era quan tots volíem fer la revolució, ens estàvem formant per ser crítics. I aleshores, quan nosaltres érem crítics amb els superiors i amb l'Església, ens deien que no podia ser. Diu, home, en què quedem? O ho som o no ho som, no? Doncs alguna cosa d'aquelles et queda, i ja ho veureu que en el llibre en parlo. I com que el tema bíblic a mi em resulta molt interessant, doncs ja veureu que en el llibre explico per què no es pot manipular la Bíblia per justificar segons què. I això no és acceptable. I també ho explico. I em direu, i quins textos són? Allí ho explico. Però... I això seria tot una primera part que em sembla que és interessant perquè llavors ens situa. Ens situa, jo anava a dir a vosaltres com a laics, que sou la majoria, que què ens passa a nosaltres? Jo no sóc laic, evidentment, però tampoc sóc pròpiament, esclar, pel fet d'estar ordenat sóc clergue, però pròpiament no pertanyo al clergat perquè estem en situació d'excepció els religiosos, no? Però en definitiva no sóc laic, aquest és el tema. Ja al començament del llibre ja dic que tinc la gosadia de parlar de la parella humana quan jo vaig fer l'opció pel celibat conscient, no? O inconscientment, ara ja som més conscients. I aleshores, doncs, tinc aquesta gosadia. Doncs bé, quan ja he fet tota aquesta primera part en el llibre,
i és el nucli, intento obrir un horitzó. Un horitzó. Parlant de l'aspecte sacramental. Aspecte sacramental que també en la doctrina oficial de l'Església, sobretot des de Trento, que es va dir els sacraments són 7, i un pensi, per què són 7 i no són 8, o són 5, o són 10? Bé, doncs van decidir que eren 7. Abans hi havia molts més a l'Església, era molt més interessant, era més ric, però de bons va quedar amb això. Jo coses d'aquestes les explico. Però, en concret, el tema del sacrament del matrimoni és on jo hi dedico més temps, i ja veureu per què, perquè val la pena, perquè si no entenem ben bé de què estem parlant, difícilment podem emmarcar el fet de la parella homosexual. Però primer hem d'entendre ben bé, des d'un punt de vista sacramental, la parella heterosexual, de què és sacrament i per què és sacrament i en quin sentit és sacrament. Jo, per exemple, només us faig veure una cosa que ja l'explicaré. Pràcticament a tots els sacraments, els altres sis, hi ha el que se'n diu l'epíclesi, que és que el ministre sagrat, ja veureu que aquí em parlo, el ministre sagrat, i faig una mica, no faig broma, però bueno, doncs a través de les paraules i del gest, no?, la gràcia de l'esperit arriba i realitza tot allò. Però resulta que en el matrimoni no hi ha epíclesi. No hi ha epíclesi. Curiós, no? Doncs això ja veureu per què i ho explico. I ja us ho llegireu. Interessant, eh? Aleshores, aquesta mirada sacramental de la parella humana, penseu que és el nucli del llibre. O sigui, realment és l'important. A vegades, quan he hagut de fer xerrades sobre això, el que explico bé és aquest aspecte, perquè entenc que és l'important, que és la part positiva, és mirem les coses d'una altra manera, mirem-les tal com són. I aleshores això ens ajuda a aclarir moltes coses. I després també afegeixo alguns apunts sobre què vol dir acompanyar la diversitat. Per què? Perquè molts de vosaltres ja ho esteu fent, i ho estem fent. Moltes persones que acompanyem, laics i religiosos i capellans, sobretot laics i religiosos, que estem acompanyant persones i comunitats, estem acompanyant moltes persones que viuen en aquesta situació afectades per tot el tema de l'homosexualitat en el seu entorn, en elles mateixes i tot plegat. No? I aleshores, a partir de la meva experiència, ja veureu que hi ha uns apunts sobre, sobre això que vol dir acompanyar la diversitat des del meu punt de vista, doncs mira, us passo una mica d'experiència. Ja veureu que tot el llibre és molt experiencial, a part que és tècnic, però és experiencial. I també m'ha passat que, des que em vaig ficar en aquest Linux, que després ja us ho explicarem, he tingut ocasió de parlar en molts foros, en molts llocs universitaris i parroquials i tot això. I és clar, surten les preguntes, i val la pena seguir en aquesta església? I jo que sóc homosexual, o nosaltres que som parella homosexual, podem seguir en aquesta església? O val la pena? O és que érem, teníem, no? I a vegades inclús algú més agosarat m'ha dit, si tu, quan m'he pogut explicar més, m'han dit, però si tu penses com penses, per què encara segueixes a l'Església? Bona pregunta, no? Doncs bé, aquí també faig uns apunts d'explicar per què jo segueixo a l'Església. I per què crec que val la pena seguir a l'Església. I per què les persones que viuen en aquesta situació estan cridades a viure-hi i des de dins fer feina. Ja ho veureu, no? Faig una imatge de que tot va començar perquè el meu nen petit, tots portem un nen petit a dins, no? Doncs sempre que em trobàvem aquesta problemàtica, amb gent que venia, que patia, que tal, el meu nen petit anava dient, i per què? I per què? I jo no li podia dir, perquè sí. Que no se li pot dir un nen, perquè sí. Aleshores dic, si no li puc dir perquè sí, doncs això haurem de treballar una miqueta, haurem de pensar-hi. I això va ser una mica la motivació d'aquest llibre. Ara el llibre ja ha sortit del carrer. Ha de fer el seu camí, la seva vida pròpia, i per tant, a partir d'aquest moment, ja s'ha escapat de les meves mans. Passa com quan un cantautor llança una cançó, deixa de ser seva, no? Doncs això és el que passarà amb aquest llibre. M'agradaria que, com ens passen tantes cançons, ens facin vibrar per dins. Ens faci, i puguem agrair el cant d'autor que bé que vas, no?, fer aquesta cançó. Tant de bo si el llibre pogués fer un petit servei, un petit gra de sorra,
de cara a aconseguir la normalitat a tots els efectes d'una minoria que té tot el dret a viure i a ser feliç com els que pertanyen a la majoria. Els mateixos drets. Ja veureu que en el llibre ja explico que aquest dret no és un dret que la majoria pot concedir a la minoria, és un dret que es té. Ningú el concedeix. Es té. Doncs tant de bo el llibre, tot just unes anotacions per una reflexió. Penseu que vaig estar tentat de fer més pàgines, eh? I anava dient... Llavors, quan llegiu el llibre que m'han fet notar, que dic, bueno, ara no m'allargo, ara no... I era quan estava tentat d'allargar-me, de dir, deixem-ho aquí, perquè tenia molt material per explicar, i vas dir, deixem-ho aquí, que quedi d'una mida més proporcionada. Tant de bo, doncs, que puguis ajudar a obrir els ulls i el cor i activar el sentit comú, a la part més prepotent de la mesa de diàleg. I a tots, seny, coratge i esperança i molta lucidesa. Això és el que és el llibre. Aleshores, jo voldria agrair. Al principi vaig fer una maqueta d'aquest llibre fa un temps, i aleshores vaig anar a companys meus, entre altres, per exemple, el Jordi Font, o el Xalo, o el Rafa Sibaten, que me'l miressin, i són ells els que em van animar a dir això ho has de desenvolupar i ho has d'editar i tal. Per tant, doncs, em vaig dir, doncs, m'hi poso. Per tant, com que el Jordi Font està aquí, li agraeixo a ell i als altres. Després també vull agrair, jo no sé si és per aquí la Concepció Soler, hi és? No hi és, va dir que potser... Dic que sí. Sí, hola, Concepció, no em veia, eh? És l'autor de la foto i li vaig demanar si em donava permís perquè estigués a la portada. I em va dir que sí, de seguida. És una estatueta preciosa que vaig descobrir a una exposició que es va fer a Camprodon de les escultures de l'oncle de la Concepció, el Manel Sorroca. Jo crec que va néixer a Camprodon, oi que sí? Va néixer a Camprodon. És una estatueta d'uns 30 o 35 centímetres, una talla preciosa, i jo quan la vaig veure vaig dir, això serà la portada del meu llibre. I doncs, bueno, vull agrair que m'hagueu autoritzat a que surti l'estatueta de les dues amigues d'en Sorroca, de Manel Sorroca. Després també vull agrair a la Sara i a la Clara, que estan per allà, que són, en definitiva, la causa de que jo em comencés a ficar en aquest embolic. Per tot un enrenou que va haver i que molts veu viure a Sant Cugat. Veureu que en el llibre en parlo sense parlar de quin poble ni de parlar de què on va passar i tal. Ningú sap on va passar, ja ho veureu. Però allà s'explica. Allò va ser el detonant i aquí hem de fer alguna cosa. Sabíeu que en aquell moment nosaltres precisament vam participar amb el Ramon Maria i amb l'Ester que corre per aquí i no sé què més, no? Vam fer una sèrie de xerrades per poder parlar d'aquests temes en terreny neutral i ho vam fer a la Casa d'Exercicis de Sarrià. Per poder-ne parlar, jo crec que aquell moment va ser per moltes persones la primera vegada que es podia parlar d'aquests temes obertament, sense embuts. Llavors, a partir d'allà, doncs, la cosa va anar evolucionant. Doncs, moltes gràcies a la Sara i a la Clara, que estan per allà i que tenen un nen petit, que és el Pere, una monada, que no l'han portat, perquè si no ara estaria fent la revolució per aquí a la sala. I després també els d'Ictis Sevilla. Ictis Sevilla, veureu que els hi dedico, és una associació cristiana, de lluita contra l'homofòbia, que han generat una xarxa impressionant de gent que està lluitant per aquests temes. Jo vaig poder estar amb ells a Sevilla, va ser una tarda impactant, després ja vaig fer una xerrada amb ells, i em van dir, tot això que ens has explicat ho has d'escriure. Jo anava prometent a tothom que ho escriuria un dia, i al final ho vaig escriure. I per tant, també els hi dedico el llibre, els de Sevilla, i moltes gràcies. I gràcies a tots els que m'han animat, perquè tots han anat dient, i el llibre què? I el llibre què? I això sembla que no, però em va animar. O sigui que gràcies a tots i espero que pugui servir. Són tot just unes anotacions per una reflexió. Moltes gràcies. De vale. Vosaltres, i després també breument, per donar oportunitat a que la gent intervingui, anirem fent. Bé, a mi m'agradaria molt que ens expliquessis una mica, els cristians de peu, què podem fer per construir una església més inclusiva.
Ai, quina pregunta. Doncs, veureu, en algun lloc del llibre dic que si Jesús de Nazaret hagués vist una església que està formada per laics i per clergues, o diguéssim per l'Institut Clerical i per laics, potser s'hauria posat les mans al cap. Això és una institució que ens hem fet nosaltres. Jo no dic que l'Esperit Sant no hi hagi treballat i que hi hem fet, però el que no podem acceptar mai és que això sigui una cosa definitiva i una organització definitiva. Per tant, aquí ho veureu que jo en parlo, hi ha un paternalisme institucional notabilíssim. Tot està pensat pels laics sense els laics, que són la majoria. Per tant, quan hi ha situacions de paternalisme, es donen perquè amb dues parts s'accepten així. I per tant, això s'ha de vèncer com sigui. Veieu? Per tant, aquí hi ha una actitud que, amb tot el respecte, perquè aquí hi ha totes una trajectòria molt, molt llarga sobre tota aquesta problemàtica, no? Però jo comento, esclar, penseu que durant segles la cultura, la saviesa i tal, estava en torn del clergat. I aleshores, doncs, eren els que ho sabien, els que ho feien i tal, no? Però això ja no és així, en aquest moment jo penso que la societat és una altra cosa, vull dir que tots tenim la mateixa formació i vosaltres en podeu tenir molta més que nosaltres i tot plegat, i per tant jo crec que hauríem de començar a vèncer aquest cercle que s'ha tancat, que és un cercle totalment paternalista. Llavors, això vol dir, i aquí ho veureu que ho cito, fent sobre el concili, que hem d'opinar amb tota llibertat i hem de posar tot allò que sabem i tot allò que investiguem i tot allò que al servei de la comunitat. Aquí faig un comentari que això és molt sabut, ara no us faré una classe bíblica, però el famós text de Mateu de les claus de Pere, que jo recordo quan ja era petit, ja em deien, ja me l'explicaven a classe al col·legi, que era per justificar el poder absolut del papa de Roma. Bueno, això no va enlloc, eh? O sigui, des d'un punt de vista bíblic i tal, està superestudiat. Això vol dir que el responsable és la comunitat cristiana. La comunitat cristiana és la que té les claus. Per tant, la comunitat som tots. I per tant, tots ens hi hem de posar. Cadascú farà el seu servei, cadascú tindrà el seu carisma, cadascú aportarà el que pot aportar. Però, sobretot, hem de prendre consciència que hi ha un paternalisme institucional i l'hem de vèncer. L'hem de vèncer aportant saviesa, aportant coneixement, aportant seny, i no donant per fet les coses que no es poden donar per fet. Aquí veureu que parlo molt de l'argument d'autoritat. L'argument d'autoritat, quan tenim mentalitat científica o tècnica, vol dir una cosa que no vol dir l'argument d'autoritat. Com que ho han dit, doncs, panxa a terra. Home, no. Enteneu? Per tant, aquí hi ha tot una prendre consciència que tots som aquesta església comunió. I per tant, tots hem de parlar, tots hem de dir la nostra paraula, tots hem de portar allò que som i sabem. I a mi em fa l'efecte que per aquí hem d'anar avançant amb molt respecte, amb tot el que vulgueu, però hem d'anar avançant per aquí. No sé si amb aquesta... Hi ha una pregunta. No sé si volia fer una pregunta a ells abans. Bueno, fem, si un cas... Com vulguis, no? Sí. Mira, Maite, a mi m'agradaria molt, a veure si ens podries respondre, molts cops les persones homosexuals, LGTBG, pateixen situacions de rebuig, tant per part de les seves famílies com dintre de l'Església. Llavors, aquí quin paper juguen els necessaris processos de perdó? Clar, jo crec que és un... O sigui, és tot un procés, en primer lloc, el procés que segueix la persona quan descobreix la seva orientació sexual, no? Vull dir, aquí ja hi ha tot un procés d'acceptació, no? Com de lluita interna. Aleshores, o sigui, el primer de tot, diríem, és aquesta, no? El procés que segueix la persona fins que es fa càrrec de la seva pròpia vida, el que hem dit abans, no? Una mica el que es fa conscient d'aquest món intern, del que porta dins, ho elabora i diu, vale, jo, vale? Què passa quan aquesta acceptació, que al final la persona, doncs, pot fer-la, la família no la pot fer?
Clar, aleshores, per una banda, diríem, és que no haurien d'entrar els processos de perdó, perquè si hi ha aquesta acceptació profunda de la persona, del fill, del que sigui, no? Del net, del nebot, el que sigui, ja no hi haurien d'entrar els processos de perdó. Ara, què passa? Que moltes vegades, com que no hi ha aquesta acceptació, per part del que se suposa que la família hauria de ser, com si diguéssim, el primer que hauria d'acollir aquesta situació, aleshores es produeixen unes ferides que realment són molt difícils d'elaborar i de curar. I en aquí, evidentment, que entren aquests processos de perdó en totes les etapes, diríem. No? I, a veure, i és fonamental perquè, si les persones més properes no transmeten aquesta acceptació, diguéssim, és molt difícil que la persona pugui viure en pau i amb serenitat i amb llibertat la seva pròpia vida, diguéssim. Bueno, Ramon Maria, mira, molts cops, de fet, bueno, ens has respost força a la pregunta que faré, però a veure si podem aprofundir-la potser una miqueta més, no? Es presenten les orientacions sexuals i la identitat de gènere com fruit d'una decisió personal, no? I també d'altres persones ens anomenen com si fos una construcció social, no? Volíem saber quin paper té la biologia en aquest camp i si es pot concloure si la identitat de gènere o l'orientació sexual és innata o és adquirida. Sí, a veure, hi ha un concepte que a mi em sembla que en tot aquest debat que està fent la societat, no només en la homo-heterosexualitat, sinó d'una manera més general ja entre la relació entre els sexes, hi ha un tema que no està gens clar i que l'hauríem d'aclarir, que és el valor de la diferència. Els sexes són diferents. Hi ha un sexe masculí i un sexe femení, i només hi ha dos sexes. No hi ha més de dos sexes. Hi ha persones amb característiques sexuals variades, però els sexes només n'hi ha dos i tenim demostracions matemàtiques en biologia que demostren que només hi ha dos sexes, per la qüestió genètica, etc. No? Aleshores, avui no tenim clar socialment si la igualtat de la que parlem, que és evident que hi ha d'haver igualtat entre homes i dones, ha de suprimir la diferència. I a mi em sembla que aquí hi ha un error que hauríem d'aclarir a fons. La diferència és que, deixeu-m'ho dir d'una manera clara, no? Que la dona sedueix. I això, i l'home també pot seduir, eh? Però que hi ha una seducció i és desigual la forma de seduir d'un sexe i de l'altre. Això forma part de la biologia general, no? Aleshores, enterar-se d'això és important perquè això no es pot suprimir. No se suprimirà, això. Aleshores, avui passen coses molt curioses, no? Per exemple, deixeu-me'n dir dues, no? L'altre dia vaig escoltar a la ràdio que han fet un comitè per censurar habaneres. Perquè en unes habaneres es deia que la mujer movia les caderes i el pecho i no sé, bueno, ara ho dic malament perquè no recordo l'habanera, però era un pèl més picant. Bueno, aleshores van deduir que això estava malament. Fa poc es va fer una comissió per censurar contes, dels col·legis. A veure, això és censura pura i dura, de la que es feia abans, i que no solucionarà res. I, a veure, la dignitat de les persones no implica que no reconeguem les diferències del sexe. I aquí em sembla que hi ha una qüestió social, biològica, estructural, etc. Perquè d'altra banda, per una banda censuren això i després veig la senyora Shakira, per exemple, que no la veig gaire, però de tant surt, i si no m'equivoco mou les caderes, no? Vull dir, o sigui que... A veure, tenim una situació que no ens hem aclarit mentalment, la nostra societat, i aleshores aquí surt tot barrejat. Els primers mites de la Bíblia, els primers, jo no soc biblista tampoc, m'interessa la Bíblia, tinc aficions també, naturalment, però
diu, una de les coses que diu després del pecat, això ja és una estratègia de l'escriptor, però que el desig et farà dependre. És un dels primers mites, dels primers signes del mite bíblic. Nota que el desig és desigual, és dissimètric, no? Aleshores, això seguirà sent així. I hem de lograr la igualtat en la dissimetria dels sexes. I mentre no aclarim això, tindrem problemes. Els tindrem en l'homosexualitat i en la heterosexualitat. I els tindrem en la societat. Bueno, per exemple, jo en els alumnes, allò sempre els deia, no? Hem de ser tots iguals, tenia nois i noies, naturalment a la universitat, no? I els hi feia anatomia humana per l'esport, bueno, etcètera, això és. Els deia, per què no unifiqueu les federacions esportives? Per què no unifiqueu les federacions esportives? Per què les teniu separades per sexes? Oh, és que què? Pues que seria un desastre. Estan separades fins i tot els escacs, que això ja és més dubtós, que hagin d'estar separats. Però estan separades, no? Per què? Què és un mal que estiguin separades? No, no és un mal, és el reconeixement d'una hormona molt important, que és la testosterona, no? I hi ha una jugadora, bueno, una carrerista africana, aquesta, la Semenya aquesta, que té unes taxes de testosterona altes i aleshores doncs, tothom té problemes perquè es guanya totes les carreres i, bueno, és que la biologia és això, eh? Aleshores, a mi em sembla que aquest és un problema molt important. Això té que dir la biologia. Aleshores, això que diu la biologia ho ha d'arreglar la societat, però ho ha de procurar arreglar-ho sense desconèixer la dissimetria, perquè si no coneix la dissimetria ho arreglarà malament. I acabo amb una comparació, no? Si hem de fer igualtats econòmiques, suposem que haguéssim de fer igualtats econòmiques, haig de partir de les diferències del que té cada un, perquè si no plantejaré un protocol o una estratègia d'igualtat que fallarà de la base. Si jo en tinc 1.000 i l'altre en té 50.000, per establir la igualtat haig de tenir present la diferència, perquè si no faré una mala igualtat. Doncs em sembla que això passa amb el sexe. No és ni millor ser home que ser dona, és diferent. I tots dos, des de la diferència, han de saber col·laborar en fer uns mateixos projectes. I això, la diferència, no val només per la sexualitat, eh? Val per tot. Val per la cultura, val per la llengua. Què passa amb les llengües majoritàries? Que s'imposen a les minoritàries. Per què? Perquè tenen força. Ja està. Aleshores, s'han de respectar totes les llengües, siguin majoritàries o minoritàries, etc. I aquí podríem anar dient tot el que vulgueu de les cultures. Això és difícil. I per això és més fàcil dir que no existeixen diferències i que som tots iguals automàticament. A mi em sembla que aquest és el problema. Bueno, ho deixo plantejat aquí per no extendre més. Però la biologia aquí penso que mana unes certes coses. Bueno, pues obrim el torn de preguntes. Sí, sí. Ah, això no era el torn de preguntes, ja? Sí, sí. Bueno, el primer torn. No, abans estaves parlant de la paternalitat de l'Església, no? I a mi m'ha xocat perquè he pensat, i per què tots tres que esteu asseguts a la taula sou de l'Església jeràrquica i no hi ha cap homosexual o cap... Pregunto. Sí. No, jo he parlat del paternalisme institucional. Sí, paternalisme institucional. Que és molt diferent, que és aquesta relació que una minoria, podríem dir, diu als altres el que han de fer i que han de fer, però sense comptar amb els altres. És a dir, jo sóc el que dicto, el que faig, perquè jo sé el que és bo per tu, quin és el teu bé, quin és... I tu, com un xaiet, doncs vas dient amén, que sí, i tal. Però això seria, faig una caricatura, el paternalisme, però en el fons hi ha un paternalisme institucional secular de segles. I que tot just ara, en pocs anys, penseu que l'accés de la dona a la cultura a Occident és de fa 4 dies, eh? Quants anys fa que van a la universitat les dones? Estem parlant de... És que, esclar, ens imaginem... És a dir, això no es canvia d'avui per demà. Llavors, com que no anaven a la universitat, no sabien i no tenien cultura, bueno, raó de més perquè la relació de paternalisme era entre l'home i la dona. L'home era el que tallava el bacallà, no hi havia... Doncs aquestes relacions. Esclar, això,
com que està canviant i tots plegats ja tenim el mateix nivell cultural i tenim el mateix accés i tenim el... doncs és un moment en què tot això ara ho podem canviar. Però des de què? Des de prendre la consciència que és així i no hem de fer escarafalls, és absolutament així. Fixeu-vos, tots estem esperant a veure si surt un document en què finalment l'Església reconegui... Bueno, però no som nosaltres les Esglésies, hem d'estar sempre esperant documents. M'enteneu el que us vull dir? Finalment sembla que aquest document... Jo recordo quan va haver la conferència d'aquestes joves que van fer totes aquelles enquestes sobre l'homosexualitat i el que passava, no? Recordeu que van preguntar a totes les comunitats d'arreu del món i tots pensàvem, a veure què diuen, a veure què diuen, tots no van dir res. No van dir res, llegiu el document, no hi van dir res. Esteu, quina llàstima, estem... Però no tots comencem a dir nosaltres, no? Per què hem d'estar sempre esperant a veure què diuen els que tenen tota l'autoritat? M'enteneu? Això és el que vull denunciar. Aleshores, el per què seguim, jo no ho sé ells, però per què segueixo i tal, conscient d'això, perquè us asseguro que som molt conscient d'això, eh? Doncs, ho explico el llibre. Ho explico el llibre al final, llegiu-lo. Però és veritat, eh? Per què? Perquè és el problema de fons. És clar que és el problema de fons. M'entens? Jo volia accedir al Ministeri i a l'Església, però com que som homosexual, m'han bandejat. Jo era responsable de la parròquia no sé què, m'han bandejat. Jo era professor de religió de no sé quantos, però quan van saber que jo feia vida de parella de tal, em van fer fora. I qui són ells per fer-me fora? Oh, és que són... Bueno, i per què? I torno a lo del nen petit. I per què? I per què? Bueno, ja és hora que comencem a plantejar les coses, no siguem il·lusos. És així, portem una tradició secular de paternalisme institucional. Doncs, bueno, per què es donen les relacions de paternalisme? Perquè en dues parts ho accepten. Penseu que això dona molta seguretat. És a dir, les relacions de paternalisme fan que el que està a sota se sent molt segur, perquè em van donant totes les normes, em van dient tot el que he de fer, em van dir, i això en el fons, doncs mira, com que em sento segur, doncs ja em va bé. Enteneu? És que el repte de la fe és el risc. Viure en la fe és assumir el risc. I per tant, això s'ha d'activar. No sé si amb això et dono la resposta. I tenim a llegir l'últim capítol del llibre. No, que és perquè, que... en el fons, segueixo pensant que les raons són personals, sí. Però que potser hauria estat més divers i plural que a la taula hi hagués hagut una persona laica homosexual cristiana. Mm-hmm. És veritat, sí, sí. En l'altra presentació que vam fer va ser així. Sí, però... Aquí no. Presentació d'això no. No. Molt bé, perfecte, sí, sí. Jo és que tinc molt mala veu i no em sentirà ningú, però bueno, deixa'm agafar. Hi ha dues coses que jo voldria plantejar. Una, és que crec que hi ha una autèntica por per part de la gent. És a dir, el poble creient, la gent que té fe i que està amb ganes de col·laborar, en general no surt a dir, jo penso això. No? Per què no surt? Bueno, perquè ja hi ha una reacció d'aquesta església jeràrquica que tots coneixem, que què és el que està fent? Està intentant recuperar espais per omplir seminaris d'una determinada manera de fer i de pensar. I això és evident. Jo sóc resident a Sant Cugat i allà ho estem vivint en primera persona. Què és el que passa? Doncs que la gent que no estem d'acord amb la línia jeràrquica, doncs et concentres en el que és personal, amb els aspectes socials, però que a l'hora de la veritat, no s'encara ningú amb la jerarquia. Ningú li diu res a la jerarquia. Jo felicito com a autor del llibre perquè bueno, crec que és una feina molt positiva. Però els creients que són laics i pares de família i avis i tot el que vulguis, esclar, ja estàs topant amb la realitat. A mi no em fa massa por l'aspecte aquest de la, diguéssim, la recuperació d'espai femení, perquè això està cantat i això ja ve, ara ja la societat ens ho està posant sobre la taula. El que passa que crec que hi ha errors al fer-ho també, perquè llavors hi ha determinades actuacions que creen anticossos.
perquè es fan excessos. I aleshores dius, si no cal fer excessos, la realitat és la que és. I per tant, està guanyant espais a marxes forçades el gènere femení i cada dia més, i les estadístiques a més ho demostren. Per tant, el que hem de fer és una mica... Podríem concretar una miqueta la pregunta per donar oportunitat a intervindre tothom? Volia, gràcies, jo només volia remarcar en dos aspectes. Un, l'acció de covards per part dels creients que estem discrepant amb l'església, diguéssim, jeràrquica, que és la que està aturant tot això. Aquest és un aspecte. I l'altre és dir que no ens passéssim des del punt de vista de, en comptes de considerar a tots els que són homosexuals d'un sexe o d'un altre sexe és igual, no els tinguem al marge, sinó que hem de ser amatents amb aquesta gent i treballar tots junts, sense discrepàncies. Crec que són dues coses clares. Si voleu, intervencions han de ser breus, perquè si no ens n'hem d'anar, eh? No. Algú que vulgui aguantar per allà darrere, em sembla, no? Sí. Tenim a l'Albert, que havia demanat torn de paraula. Vale, doncs vinga. Sí. Poseu-vos drets, així us sentirem. Sí. En primer lloc, el que voldria dir és que moltes gràcies. Moltes gràcies per haver escrit aquest llibre, perquè entenc que és una tasca valenta i, a més, generosa. Fa un any hi va haver el Sínode de la Joventut i, si no vaig equivocat, el document final establia que se tenien que, proposava que se tenien que establir pastorals inclusives en l'àmbit de l'homosexualitat. En aquest sentit, jo penso que el llibre que ha escrit és un acte de servei a l'Església i un acte de pastoralitat, i jo no ho conec gaire més. Amb això, jo el que li volia preguntar és, tal com ho has posat, i tenir una intuïció que per l'Església jeràrquica, aquest és un tema en el qual està sotmès a una certa desorientació i no té eines per sortir d'aquesta desorientació, si com a laïcat, i és a dir, com a església, a nosaltres ens pertoca, i més concretament a un àmbit de comunitats de vida cristiana, la implementació d'aquestes tasques pastorals. La resposta sí, però de fet ja ho esteu fent, perquè fixa't que a Xile, que és on es va començar això, va ser la comunitat de vida cristiana la que va acollir tot aquest tema de la diversitat i es va moure molt. I ho sabeu, a Sevilla, la CBX, és la que va acollir i que sabeu que va haver molts problemes perquè aquesta associació ICIS no els hi deixaven fer, el bisbe els va prohibir fer pregàries a qualsevol lloc de la diòcesi i van treballar tan bé els de la CBX que al final el bisbe va anar a les pregàries aquestes. És a dir, que va haver un procés de conversió a base de molt tacte i molta paciència. És a dir, que és molt bonic veure que com es poden canviar les coses. Aquí mateix estem acollint, per tant, jo crec que anem per bon camí, acollint. Tu ja demanes molt, eh? Aquí jo em limito, ja ho veuràs, jo no puc dir-te això, però jo em limito a fer una explicació de fons, ja ho veureu, que és per què el matrimoni és sacrament, l'heterosexual. I suposat que és sacrament per una sèrie de raons que jo explico, la pregunta és, i per què no és sacrament una parella d'homosexuals? Ja ho veureu. O sigui, que em penso que és d'una lògica així, però primer va bé entendre el per què i què vol dir una realitat sacramental. Una altra cosa després és l'ordre jurídic de si les autoritzacions, no autoritzacions, totes aquestes coses, no? Però hem de començar des de baix, generant opinió i ajudant i tal. Hi ha moltes parelles que estan vivint perfectament i molts de nosaltres hem beneït parelles homosexuals. Per què? Per què no?
Bueno, i llavors ve tot el tema, això és una altra qüestió, no? Però sí, sí, sí. I de fet, uns adopten, els altres els tenen, en fi, tot això anirà evolucionant i ho fem des de la consciència. Aquí veureu també fer referència als temes de consciència, de què vol dir tenir una recta consciència i tal, també en parlo. Parlo de moltes coses, ja ho veureu, però precisament perquè la gent amb plena llibertat de consciència pugui fer opcions diguin el que diguin, m'entens el que vull dir-te? És a dir, no esperem que els documents ens aclareixin, aquests que plouen del cel, que ens aclareixin, no, hem de començar a generar vida nosaltres, els documents ja arribaran. No esperem que s'institueixin les parelles homosexuals quan els documents oficials ho acceptin, no. La vida va endavant, els documents ja arribaran si és que arriben, enteneu? Sí. Sí. Al segle XII, si no estic equivocat, hi ha alguns llocs d'Europa on hi ha una benedicció oficial de l'Església per parelles homosexuals. Al segle XII. Sí, sí. Vull dir que no és tampoc és una cosa absolutament nova. I el que volia dir també és que el tema dels fills requereix, em penso, una reflexió específica, que em sembla que ara seria molt complicat entrar-hi. Però hi ha una complexitat associada. Però, i també en el tema dels fills, que requereix aquesta reflexió específica, també les parelles que tenen fills, o sigui, em refereixo a heterosexuals, també aquí hi ha tota una reflexió específica. O sigui, amb tot el procés que han de fer, etcètera, no? Vull dir que jo crec que també el llibre apunta a aquesta, o sigui, que no hi ha, o sigui, no hi ha normes ni hi ha, sinó hi ha casos concrets, cada persona és una situació concreta, no? I cada persona és com aquesta crida a viure en llibertat cadascú des d'on visqui, no? És veritat que clar, quan es donen, no? O sigui, quan s'obren portes, diguéssim, a vegades ens entra la por de dir què passarà. Bueno, el que hem de fer és no tenir por, diguéssim, no? I atrevir-nos a viure madurament, diríem, la creença i la fe i la vida i tot. Molt bé. Deixem aquí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona de diàleg.